Els millors productes asturians a les teves mans. Formatges asturians de molt bona qualitat. Però si tu ets un llaminer, vine a buscar dolços asturians, que aquí t'esperem. Ara sí que sí, amb els embotits asturians tindràs el bocat a les teves mans. Si el que desitges és una fabada asturiana, vine cada cap de setmana. I si el que necessites és muntar el pa, patés variats podràs comprar. La sidra no hi podia faltar, l'asturiana ja ha arribat. Per a més informació, makebeteenterprise.wordpress.com o troba'ns aquest dissabte 31 de maig al mercat. Contacta amb nosaltres a través de makebeteenterprise@hotmail.com.